Bon dia a tothom. Us dono la benvinguda i agraïm la vostra assistència en nom de la Societat Catalana de Terminologia a aquesta 19a jornada que porta el títol La terminologia a peu de carrer, reptes després de 40 anys de normalització lingüística. L'SCATERM, des dels seus inicis, l'any 2001, s'ha definit com el punt de trobada de la terminologia catalana, un punt que vol reunir entitats i professionals per donar a conèixer i difondre l'activitat terminològica que es porta a terme arreu del territori català. I aquesta jornada compleix aquesta definició, perquè avui ens reunim aquí professionals de la terminologia vinguts d'arreu d'aquest territori. El nostre agraïment al Govern d'Andorra i la Diputació de València, que ha col·laborat en aquesta jornada, i, com no, a l'Institut d'Estudis Catalans, que ens dona, com sempre, el suport logístic i tècnic i, jo diria, moral. M'acompanya a la mesa Nicolau Dols, president de la secció filològica, que ha tingut l'amabilitat d'acceptar la nostra invitació a inaugurar aquesta jornada. I és en aquests moments que li cedeixo la paraula per inaugurar. Gràcies, Ester. No és amabilitat, és interès, necessitat, ganes de... M'ha fet il·lusió veure aquest programa on hi ha participació de territoris diversos, de Catalunya, del País Valencià, d'Andorra, el suport de les institucions, també de la Diputació de València i del Govern d'Andorra. Som una sola llengua, un sol país, doncs ja està bé que ho facem. A més, també m'ha agradat veure el tema i el resum de les ponències sobre aspectes més aviat quotidians. La terminologia aplicada a les necessitats de la gent, al comerç, a l'esport, que és una necessitat, al dia a dia, a la gastronomia. Doncs això és terminologia aplicada a la normalització de la llengua, que és el tipus de terminologia que hem de fer en aquest país per circumstàncies que tothom coneix. També m'ha fet il·lusió aparèixer en aquesta jornada vostra, la 19a, de la Societat Catalana de Terminologia, perquè no havia tingut així un contacte directe amb la vostra societat, més enllà del contacte amb tu que la presideixes, d'ençà de la presa de possessió del nou equip de direcció de la secció filològica, de la qual aquesta societat és societat filial, i per tant també m'agradava comparèixer avui aquí per oferir-nos en tot el que calgui per ajudar a la consecució dels fins d'aquesta societat que tant fa per la llengua. I pensant sobre les coses que fa aquesta societat per la llengua, m'ha vingut al cap una obra literària. Tothom tranquil, ara no us torturaré amb l'inici de Càntic en el temple. M'ha vingut al cap una referència literària que és aquella tan divertida de l'Acadèmia de l'Agado que surt als viatges de Gulliver. Els viatges de Gulliver, el tercer viatge, Gulliver arriba a l'illa de Balnibardi, que està sota el domini de la puta. Perdoneu, la puta és un nom geogràfic en els viatges de Gulliver. I aleshores allà hi ha una acadèmia, és una sàtira de les acadèmies, i m'agrada parlar-ne avui, que som a l'Acadèmia de la Llengua. És una sàtira de l'acadèmia, i aleshores hi ha allà un projecte d'uns acadèmics que consisteix en l'eliminació de paraules, l'aprimament del diccionari, perquè troben que cada vegada que es pronuncia una paraula es corroeix el sistema respiratori, es gasta. Per evitar això trauran les paraules. I què fan? Es passegen pel carrer amb un sac de coses. I quan es troben dos especialistes d'aquests, en lloc de dir el nom de les coses, treuen la cosa del sac i la mostren. És interessantíssim i diu que això hauria triomfat si no hagués estat per l'enorme resistència que hi varen posar les dones. És clar que, dit en paraules de Jonathan Swift de 1726, això és fortament misògin. Avui en dia ho podem girar i podem dir que la terminologia en bona part està en mans de les dones i basta veure la proporció de les que tenim a la sala i supos que també en línia, però desgraciadament no ho veig. No res, estem a la vostra disposició i us desig que aquesta jornada d'avui doni molt de fruit, doncs bona feina, molt d'ànims, perquè dels vostres ànims i de la vostra bona feina depèn que no acabem tots plegats a la puta, amb perdó de la paraula, terme geogràfic. Moltes gràcies, Nicolau. Bé, crec que el títol de la jornada, la terminologia a peu de carrer, reptes després de 40 anys de normalització lingüística, és prou aclaridor per descobrir que hem preparat una jornada diferent de les que hem anat fent al llarg d'aquests anys. No podem negar que aquesta jornada té un abast agosarat, tant que pel que fa al temps hem girat la mirada 40 anys enrere, com en l'espai, hem reunit experts i expertes de diferents territoris del domini lingüístic, però també hem reunit com a públic diferents perfils professionals dels serveis lingüístics, de les universitats, responsables de comunicació i periodistes que també ens estan seguint des de diferents parts del territori. Ara, a la primera part, hi haurà la representació d'experiències relacionades amb el comerç i la restauració. Després de la pausa, ens parlaran dels esports. Per la tarda, a partir de les 15:30, continuarem amb una taula rodona en què es valoraran les actuacions de difusió terminològica i es faran propostes de noves estratègies, si és possible. Després de cada tanda de presentacions, s'obrirà el torn de paraules i qui ens segueixi pel Zoom podrà escriure les preguntes en el xat i les recollirem. Anunciar-vos també que abans de fer la pausa de mig matí, és a dir, cap a les 11:20, donarem la paraula a Laia Vidal, guanyadora del premi que atorga l'SCATERM als treballs de recerca sobre terminologia catalana, perquè ens faci 5 cèntims del seu treball. I ja per acabar, vull en especial donar un agraïment a Teresa Tort, que és qui va presentar la idea d'aquesta jornada i que l'ha sabuda tirar endavant amb molt d'encert i coratge. També el meu agraïment més sincer als companys i companyes de Junta que sense el seu esforç, suport i saber no seria possible arribar al número 19 de les jornades. I fins aquí acaba la meva presentació i dono pas ja a la primera mesa que presidirà a Teresa Tort. Moltes gràcies. Us presentaré les ponents de la primera taula. Com us ha explicat l'Ester, és una taula dedicada a l'àmbit del comerç i la restauració i, de fet, és una representació de l'abast de la jornada. Tenim el País Valencià, Andorra i Catalunya a la taula i la primera intervenció serà la de l'Imma Cerdà i us la presento, us aniré presentant a les ponents una per una. Immaculada Cerdà és nascuda al Gemesí, llicenciada en Filologia per la Universitat de València, tècnica lingüística de la Diputació de València des del 1990 i cap de la Unitat de Normalització Lingüística des de l'any 2000. Treballa en plans de promoció del valencià en l'administració local en col·laboració amb les oficines de promoció del valencià i és coordinadora i professora i tutora en línia de formació des del 1994. Col·labora amb el diari Levante i fou elegida acadèmica de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua el 2016 i és secretària d'aquesta institució des del 2022. I ens parlarà sobre tota la feina que estan fent en l'àmbit del comerç. Endavant, Imma. Gràcies. Bon dia. En primer lloc, òbviament, vull donar les gràcies per l'oportunitat de presentar el nostre treball. I vull donar especialment les gràcies a Teresa Tort, a qui m'uneix l'estima, el treball i complicitats a muntó. I que si estic amb vostès és precisament perquè a Teresa li fa molta gràcia les coses que fem. I és que nosaltres fem aplicació pràctica de la terminologia, més que no un treball de creació. Dimarts, esta setmana, a València, a la Facultat de Dret, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i la Càtedra de Drets Lingüístics organitzaven una jornada dedicada a llengua i dret, a terminologia del dret. En la taula redona que moderava Nicolau Dols, amb les dues presidentes, Verònica Cantó i Teresa Cabré, em va fer molta il·lusió sentir la versió de Teresa Cabré de com havia enfocat ella el treball del TERMCAT arran de la seva experiència al Quebec i l'aplicació pràctica, l'ús pragmàtic que feien d'una terminologia enfocada cap a redreçar una situació de submissió enfocada cap a la normalització lingüística. La meva admiració profunda per Teresa és ben coneguda i compartir amb ella aquest plantejament em va fer, la veritat, molt de goig. Els he dit que fem servir la terminologia com una palanca per a impulsar-nos, però també som agents creadors de terminologia. Poca, però en fem. La Diputació de València és... Totes les diputacions són ancestrals, amb una història antiga i complexa i amb àmbits d'especialitat que ens han permès generar unes unitats terminològiques, diria que quasi en exclusiva. El que passa és que, per dir-ho en paraules suaus, no sé on hauria d'enfocar, és una terminologia un poc incòmoda. Nosaltres generem terminologia de la tauromàquia, perquè la Diputació de València és propietària de la plaça de Bous de València, de l'Escola de Tauromàquia i del Museu Taurí. I per a tots aquests tres ens, especialment per al darrer, per al Museu Taurí, necessitem terminologia, generar terminologia en valencià. També es genera terminologia en anglès i en francès cap als turistes que visiten la ciutat. Hem d'atendre també consultes dels pobles on es fan espectacles que la Diputació no contempla, com per exemple bous en volat, bous en corda, és a dir, els bous al carrer, que són coses que la Diputació no fa, però que és una necessitat terminològica que sí que hem d'atendre. No és l'objecte de la presentació i sé que pot sonar molt estrany, però pense que també es podia resultar interessant un lèxic que és molt visual, amb molt de color, ple de metàfores. El lèxic, ens agradi o no, ha passat a la llengua general en forma de multitud de frases fetes. I com a filòlegs crec que paga la pena fer aquesta xicoteta nota. Però jo d'ací venia a parlar-los de coses de menjar, per tant, anem al gra. De totes les campanyes que fem de foment de la llengua, algunes amb molt d'èxit, dimarts també em va fer molt de goig perquè així, als matins de TV3, així a la nostra campanya sona també uns vídeos de foment de l'ús del valencià, que no és perquè els hagin fet nosaltres, però sonen molt bé, fan molt de goig. Hem seleccionat les que uneixen alimentació i llengua. Partirem, com en totes les campanyes de promoció que fem, pels cartells. 40 anys endarrere, aquestes són les primeres campanyes que fem, són cartells per a comerços minoristes i mercats. Però abans, com que unim promoció i llengua, m'agradaria fer-los un parell d'observacions. La primera és el disseny. Entenem que, a diferència del signe lingüístic, la relació entre continent i contingut no pot ser arbitrària. És cert, tot el contrari. Vinculant. Els atributs d'un bon disseny, qualitat, elegància, modernitat, passen a ser atributs de la llengua i de l'objecte que pretenem vendre. Si al botiguer no li agrada, si no s'hi veu ben representat, no penjarà el cartell. I ahir s'haurà acabat la campanya de foment del valencià. I la segona cosa és la tria lèxica. En un cartell de 50×70 has d'escollir. No hi caben totes les fruites, òbviament, ni tots els peixos de la mar, ni totes les variants que poden tindre, i sobretot en aquests camps lèxics hi ha molta variació. I ahí juga un paper clau el que vols aconseguir, què pretens amb aquesta campanya, quin model de llengua vols projectar. Per exemple, la Diputació és provincial. Quan vas a València és que els meus límits van d'Oliva a Canet d'en Berenguer. Això és la meva costa. I en aquesta costa, en totes les peixateries i llonges i mercats, és clòxina. Però nosaltres incorporem musclo. Però ho fem amb tot el cor. Ja sabem que en el nostre territori ningú dirà musclo, però és important que a València també se sàpia que a Vinaròs, no ja ni parlem de Catalunya i d'altres territoris, no, en el mateix territori del País Valencià, a Vinaròs també es diu musclo. Amb un cartell, que en principi és per a decorar una peixateria i perquè la gent s'entretinga i mira, ai, mira això, mira allò, el que tenim nosaltres com a objectiu final és això, és treballar per la llengua comuna mostrant alhora la variació lingüística. Òbviament, hem de prioritzar tomaca i tomata són les variants majoritàries del País Valencià. Tomàquet, tomaco, també es diuen, però d'una forma molt més residual i, per tant, en aquesta classe de cartells no tenen cabuda. Fem versions de cartells. Aquesta és una de les 4 o 5 que en tenim, i en cada una d'elles anem variant una mica els productes perquè no poden aparèixer tots i cada vegada que apareixen la gent, la primera cosa que es diu és el que falta. Ai, és molt bonic, però falta... Ja, però no ens cap, sobretot perquè poses un meló d'Algèria, un meló de tot l'any i ja s'acaba, t'has quedat amb la meitat del cartell. Anem variant els productes que van apareixent i incorporant. Sempre juguem amb, la majoria són d'un lèxic que no cal recordar massa, sí, a la millor fixar l'ortografia, però incorporem sempre algun de genuí, és a dir, algun que només està per reforçar els valors del lligam sentimental amb la llengua. En el lèxic del pa, del forn, apareixerà un fartó, apareixeran rosquilletes, coses molt valencianes, torró de cacau, sempre que parlem del Nadal, apareixerà el nostre torró. Algun en perill d'extinció lingüística, però també alimentària, com el ginjol, com l'alficòs. I al costat algunes novetats que el seu dia ho eren, però ens hem internacionalitzat molt ràpidament i, clar, fruites exòtiques, els navius o les tòfones, fins i tot, que eren molt exòtiques fa uns anys i avui ja són d'ús quotidià. Totes les versions fins ara han sigut vocabularis visuals, de tot. Sempre ha estat imatge, paraula. Només en una ocasió feren per als forts un vocabulari només amb termes i trilingüe. El que sí que tenim clar és que mai fem vocabularis bilingües. Mai és valencià-castellà. M'hi negue. Crec que si hem d'apostar seria per apostar per altres llengües o, en aquest cas, diguem, vinga, va, trilingüisme, a veure què tal. No em va agradar massa el resultat, no va tindre l'acceptació. Va ser molt interessant per a nosaltres veure com generar la terminologia d'aquests productes molt valencians, d'aquests molt genuïns, com aconseguirem traduir-ho al castellà, però sobretot a l'anglès, però com a l'acció de promoció del valencià no va ser massa potent i encara ho va ser gràcies a que la lligàrem, això era el cartell, allò altre era un plegat de 5 ossos, la lligàrem a l'obsequi de la coixinera, que recuperarem també el terme coixinera, que és la bossa de pa. El terme més genuí era la bossa de pa. I els fèrem amb coixineres de teixit ecològic, estampació també amb tinta ecològica per assegurar-nos tota la traçabilitat que pogueren contenir ahir aliments sense problemes fets al País Valencià, a Cocentaina, a l'Alcúdia, i repartits per totes les AVIVA, que són les agències de promoció de l'ús del valencià. Així tenim la tècnica lingüística del meu poble, fina donant-li la bossa, la coixinera, al meu germà, que és forner. Els forners tenien una quantitat de coixineres que repartien al seu torn per la seva clientela, les seues parroquianes. Parlem femení perquè és majoritària el públic, les dones. I en això estàvem. I en això estàvem fent cartells i jugant en xarxes socials amb els geosinònims, i com li dius la fotografia o la imatge del meló roig, i com li dius, i totes les variants, la gent d'això li agrada molt en xarxes socials, quan esclata la pandèmia. I ens anarem tots a casa. I la gent comença a redescobrir els foguers i els forns i els 15.000 aparells de cuina per estrenar. I observarem un moviment en xarxes de compartició de receptes juntament amb els assalts als supermercats. I decidirem explorar el món de la terminologia culinària i agafarem d'una banda el vocabulari dels termes dels procediments culinaris del TERMCAT i d'altra banda les entrades gastronòmiques que li havia dedicat el Porterval. I amb allò escollirem 15 termes que podíem promoure. És molt bo tindre amics, és molt bo tindre amics de totes les especialitats i especialment bons fotògrafs que també saben de cuina. I tot i estar tancats i amb ERTO i en la manera com estàvem, vaig poder aconseguir que Ximo Tomàs ens farà aquestes 15 imatges d'una qualitat altíssima perquè decoraren aquestes imatges. Com veuen, emprem el mateix esquema del TERMCAT i del Porterval, afegint una imatge de gran qualitat. Ara mateix, i és el que Teresa no he pogut portar, està en impremta, no ha pogut ser, confia a disposar d'ells d'ací molt poquiu i em faré plegar un paquetet. Estes postals amb una maquetació professional, això ho vaig fer jo a casa amb el Canva, i es nota, però bé, ben maquetat per un dissenyador, estan ara preparant-se 10.000 jocs, cada joc de 15 postals. Això ens passa sovint. Un producte que ideem per a difondre en xarxes té molt d'èxit i la gent ens ho demana en paper. I pot ser la met que l'atrau és la qualitat d'aquesta imatge, però al final el resultat és el que jo vull. I és que la gent llitja i valori, mire i reflexione sobre aquest terme i l'incorpore o el recupere. Són la reflexió, jo des d'ací sense les ulleres, ai, l'he llegat. I jo no ho note, però en ocasions. Almíbar, a veure, no sé on abans sí, batre a punt de neu, carar era per a mi una paraula clau. Jo soc de família fornera i ma mare es passava la vida carant. El meu record de ma mare és ma mare carant tortades. I això de que ara es diu, no? És una paraula, això de la glaça i el glacear i el glaceado, que és una cosa que no suporta, això és el carar. Confitar, la fotografia és brutal, la fotografia és brutal. Escaldar, esprémer, òbviament sinònim escórrer, ofegar, el pessic, i el polset, i el polsim, i el puntet, la salmorra, soflimar, socarrar, socarrimar, tallar a la brunesa. El meu company Josep està recordant-se, perquè estàvem parlant-ho precisament, això anava jo produint-ho a mesura que anàvem debatent-ho en l'acadèmia. Tallar a la Juliana. I no vull avançar bé. Ja les rebreu, les postals. Un sector que ha patit de manera cruel en la pandèmia ha sigut el del camp. No els conté cap novetat. El camp està molt malament. Al camp li va bé, el que no li va bé és el llaurador. El seu patiment es feu viral en denunciar els preus irrisoris de les collites i això, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua està enmig d'això horta que circunda València, una horta fèrtil que viu en perpetu estat d'assetjament per la voracitat constructora de la ciutat. I considerarem que també podríem aprofitar el moment per, de forma lúdica, posar en l'agenda dels urbanites els termes associats a l'alimentació del quilòmetre zero, que s'estava debatent. En el nostre cas, l'alimentació vinculada a l'horto, però també altres termes. I així amb les fotografies de Carmela Romero, una filòloga, filla d'un llaurador de l'Horto Nord, i alumna en pràctiques meua, estiguérem un estiu parlant en les xarxes de termes i de frases fetes relatives a la hidronímia, a l'arquitectura de la terra i a les collites de l'horto. I així parlàvem del guaret, les fotografies són fabuloses, del cavalló, d'un torn o dels sistemes de rec, a manta o aspersió, de què és un marxemitxer, de la paraula mare vinculada a la sèquia, les fites, els canos i les collites. Això és un camp d'orxata, això és un camp de xufa. O frases fetes, més valen dos mossos de vaca que set de la pataca i la creïlla, després també la boquera, la portella, objectes, la forca, o ser l'ama del carxofar, a què equival, un camp de carxofes, i la frase feta de ser l'ama del carxofar, que això vol dir, efectivament, tallar la bacallà, tallar el bacallà. Molt bé, i això fou en tot el temps de la pandèmia, l'any 2000, i el 2021, revisant una publicació que va fer l'Acadèmia Valenciana de la Llengua amb molt de gust, una publicació encomanada per l'Ajuntament de València precisament per promoure els nostres termes vinculats a l'alimentació. València fou, l'any 2016, capitalitat mundial de l'alimentació sostenible, i se li encomana a l'Acadèmia i ells feren uns vocabularis amb els termes en valencià i en 5 llengües multilingües. I no sé, vingué, jo dic multilingües de quines llengües? Multilingües del castellà, del francès, de l'anglès, que són les úniques llengües. Està en les llengües d'Europa, però no en les llengües d'Espanya. I recordé la trobada que farem en l'any 2019, en l'inici, unes jornades que farem a la Diputació, la llengua fa poble, amb representants com ara de Galícia, d'Astúries, del País Basc, de les Illes, de Catalunya. Els representants d'Aragó no van poder vindre i la pròxima vegada la farem multipaís i així que podrà vindre també a Andorra. Aquelles jornades ens mostraren l'altra Espanya possible, l'Espanya multilingüe, l'Espanya acolorida, l'Espanya desconeguda, fins i tot per a nosaltres mateixos. Així que mirarem que, en realitat, usant era estiu, i agafarem la fruita d'estiu, i ens adonarem que amb molta facilitat podíem dir 4-5 versions de la mateixa fruita en llengües d'Europa, però no en llengües d'Espanya. I eren filòlegs. I doncs, imagina't-ho, la gent normal del carrer. Així que li demanarem a Ximo Tomàs novament que col·laborarà amb nosaltres i aquesta seria la versió usada directament amb molt de gust de l'acadèmia amb les llengües d'Europa i aquesta seria amb les llengües d'Espanya. En ordre alfabètic, ja veuran en altres fitxes com apareixen formes sinònimes, en aquest cas l'aragonès, l'aranès, l'asturià, el basc, el castellà i el gallec. Pensàvem que eren termes que estarien molt clars, però també ens hem adonat que tots no anem al mateix nivell, no estem a les mateixes velocitats i hem tingut problemes per a fixar el terme d'una cosa tan bàsica com una fruita d'estiu, doncs en algunes llengües, com és l'aragonès o fins i tot el gallec, ens han donat que podia ser això, però també podia ser allò. És a dir, no tenint encara fixat el terme estàndard. Tampoc no cal. Podem tindre el terme estàndard i podem tindre un segon terme. Així tindríem la cirera. En el cas de la bresquilla, per exemple, hem incorporat, òbviament, nosaltres hem prioritzat la forma valenciana, certament, però hem posat al costat de sinònim el préssec i el melícoto. Falta la E. És que no sé per què no he fet bé. Falta una vella, podem llegir-ho, no? O sigui, el meló d'Alger és la forma, com diem a València, però, òbviament, havia d'estar síndria i havia d'estar meló d'aigua, també. En té molts més, ja ho sabem, igual que el meló de Tolany, el meló de Tolany, que també és meló d'olor. Ja acaba. Els he de dir que també acabarà en paper, després dels termes culinaris, però abans continuarem explorant altres aliments. Ja tenim preparada les fitxes per a la fruita seca i la verdura, en aquest doble plantejament, que trobo molt interessant per a reforçar la idea d'un estat lingüísticament plural. Per a nosaltres, la variació lingüística és riquesa i ens arrela al territori que habitem. Així que continuarà la festa. Moltes gràcies. Ara seria el torn de la Marta Pujol. Us la presento molt breument. És la cap del Servei de Política Lingüística del Govern d'Andorra. Ha estat tècnica dinamitzadora de política lingüística. Ha treballat com a assessora de centres d'autoprenentatge. També va ser tècnica del Consorci per a la Normalització Lingüística. Ha treballat de correctora al Diari d'Andorra. I bé, com a cap del Servei de Política Lingüística ens ve a presentar la ponència La terminologia del comerç a Andorra, necessitats, creació d'eines i difusió. Endavant, Marta. Gràcies, Teresa, i també us vull agrair a l'Ester Bonet i a la Junta de l'SCATERM que ens hagueu convidat en aquestes jornades i moltes felicitats, Immaculada, per aquesta presentació tan espectacular amb aquestes fotografies i imatges tan boniques. I bé, la terminologia del comerç d'Andorra, necessitats, creació d'eines i difusió, així és com ho hem titulat, perquè d'entrada us volem explicar una mica d'on sorgeixen aquestes necessitats, no? Farem una mica de context històric del comerç a Andorra i també del context sociolingüístic que tenim, perquè, esclar, a vegades hi ha una mica el mite que Andorra és el paradís del català. Tenim l'article 2.1 de la Constitució que diu la llengua oficial de l'Estat és el català i tenim la llei d'ordenació de l'ús de la llengua oficial i altres instruments jurídics que ens protegeixen una mica l'ús de la llengua, però hi ha un context sociolingüístic que ara us explicarem una mica abans d'entrar a explicar les eines que tenim de terminologia. Bé, el sector del comerç va ser el que va experimentar una transformació més clara a mitjan del segle XX. Es va transformar el model econòmic d'un model que es basava en el sector primari, en l'agricultura, en la ramaderia, i va passar a ser una economia de serveis. Això va començar amb l'esclat del turisme també i la construcció anterior de la central hidroelèctrica Fasa, que ara es diu FEDA, i les primeres carreteres del país, amb les quals va començar a arribar molt de turisme i paral·lelament va créixer el comerç. A la dècada dels 50 hi va haver un període frontissa i el 60 va ser el moment de gran expansió que es va anar consolidant en les dècades següents. Vam passar, com dèiem, d'una economia més agrícola a una economia de serveis sense aquell pas intermedi en altres països del nostre entorn del desenvolupament industrial. Bé, el comerç al detall es va desenvolupar amb molta força a partir dels 50 i els 60, com dèiem, es va concentrar sobretot als nuclis d'Andorra la Vella i Escaldes-Engordany, que van ser el gran nucli d'atracció d'aquests consumidors de les regions veïnes. Maria Jesús Lluelles diu que el nou sector comercial atreu un important corrent turístic, especialment català, mancat dels productes que s'ofereixen en el mercat andorrà, on es troben les darreres novetats a preus competitius. Bé, aquestes últimes novetats que esmentava aquesta geògrafa eren màquines d'afaitar, niló, olles de pressió, vaixelles d'Uralex i articles francesos que arribaven a Catalunya i a Espanya a través d'Andorra. Aquí teniu una mica imatges de la transformació. Una fotografia, la de l'esquerra, veieu un punt de l'avinguda Carlemany, d'Escaldes-Engordany, a l'any 1954 i el mateix punt actualment. Es veu el canvi. Aquestes fotografies estan extretes del diari Bon Dia, que a vegades fan una secció, de fet em sembla que ho fan cada dia, una secció que es diu Vist i no vist, i ensenyen això, la fotografia abans i ara, amb el mateix enquadrament. I aquí tenim l'avinguda Meritxell d'Andorra la Vella, també un punt l'any 1970, aquí no hi ha tanta diferència de temps, però també hi ha una gran diferència de visual de la transformació que hi ha hagut. El punt de l'avinguda Meritxell, en aquest punt concret, en diuen la rotonda i molta gent s'estranya perquè diuen aquí no hi ha cap rotonda. El país està ple de rotondes a les carreteres, però precisament aquí no n'hi ha. Hi ha el riu que travessa i és perquè a la foto de l'esquerra aquest edifici que veieu així de forma rodonida es deia la rotonda. I llavors això ja ha quedat en el vocabulari, l'imaginari col·lectiu. Ara hi ha aquest edifici gran d'Endimesa que a baix hi ha la perfumeria Gala. Bé, per tant, entre els anys 70 i els 90 el sector comercial va créixer d'una manera molt constant i molt ràpida. Va passar de tenir 1.770 assalariats al 1970 a 9.132 al 99. I de 753 establiments comercials es va passar a 2.680. Bé, aquest augment estructural d'aquest sector també va comportar una transformació demogràfica, un creixement de la població, i Andorra va passar a ser un país d'emigrants perquè molta gent havia de marxar del país si no es podia dedicar a la ramaderia o al sector corresponent, a tenir molta més immigració que població autòctona. Als anys 80, a partir d'aquí, es van crear el Servei de Formació d'Adults i el Servei de Política Lingüística, que en un primer moment ens dèiem assessorament lingüístic, que volien donar resposta a les necessitats de formació de català i de revisió de textos que tenien les empreses, i els 90 es van obrir els primers centres d'autoaprenentatge de català. També en aquest moment va ser quan el Servei de Política Lingüística va detectar la necessitat i va engegar les primeres campanyes per promoure l'ús del català, que eren més d'abast general, amb dos objectius bàsics, que era que els no catalanoparlants s'animessin a aprendre i a parlar el català i que les persones catalanoparlants no canviessin de llengua en les situacions en què el català estava més minoritzat. Veiem aquí imatges d'aquelles primeres campanyes amb una estètica molt diferent de l'actual. El 1995 es va encarregar també la primera enquesta de coneixements i usos lingüístics de la població per quantificar el nivell de coneixement del català a les 4 competències, entendre, parlar, llegir i escriure cada una de les llengües analitzades. Sobretot, a part del català, s'analitzen el castellà, el francès i el portuguès perquè són llengües molt parlades a Andorra també, i s'estableixen també indicadors d'ús en diversos sectors. Les primeres campanyes sectorials es van concentrar tots els esforços en els sectors que en aquestes enquestes van demostrar que eren els que afavorien menys l'ús del català. Aquí tenim un gràfic sobre l'atenció al públic o també la llengua en què s'adrecen les persones en cada un a la botiga, en aquest cas, o sigui, el petit comerç. Les columnes de la dreta, que són les de color verd, són les de l'any 2018, que és l'última actualització que es va fer d'aquesta enquesta. La de l'esquerra representa l'any 1995, que va ser la primera enquesta. Bé, com veieu, els percentatges d'ús del català a les botigues o als petits comerços són al voltant del 40%. El verd fosc representa en quina llengua s'hi adrecen les persones quan van a comprar. El 42% de la població diu que s'hi adreça en català i el verd fluix més claret en quina llengua són ateses. L'atenció al públic en català, per tant, està al voltant del 40%. Després tenim entre un 20 i 26% que diuen sempre en castellà i hi ha un altre percentatge que diuen català i castellà. Bé, què passa als grans magatzems, a les grans superfícies comercials? Doncs que aquests percentatges baixen en picat. Els grans magatzems, en diem, però també aquí incloem altres grans superfícies com supermercats i hipermercats. Veieu que el percentatge d'ús del català exclusivament és molt baix. Les persones diuen que s'hi adrecen en un 18% i que hi són ateses està per sota del 10%, que sempre les atenguin en català, i en canvi sempre en castellà és un percentatge molt més elevat. En aquesta taula us hem posat una mica una comparació dels diversos anys en què s'ha fet l'enquesta i diversos sectors del món socioeconòmic. A l'administració també hi surt. El català sí que és predominant a l'administració perquè, com dèiem, és la llengua oficial, per tant, sí que en els àmbits més formals o més oficials encara és la llengua més parlada. El 2018 es veu una davallada molt gran perquè s'hi va incloure en aquest àmbit quina llengua parla o en quina llengua la tenen quan va a un centre d'atenció primària o a un hospital, o a l'hospital, perquè només en tenim un, això va fer davallar molt la dada d'atenció en català. Però els grans magatzems i la botiga, veieu que us els he marcat amb negreta, la botiga està al voltant del 40% i els grans magatzems està per sota del 10%, que és un percentatge molt baix d'atenció en català. I per acabar una mica aquesta introducció així més de dades sociolingüístiques, aquesta dada penso que és molt clau per interpretar la situació que tenim, que és que quan a les persones enquestades se'ls pregunta amb quina freqüència inicia les converses en català, doncs el 72% estan sempre o molt sovint. Més d'un 70% comencen les converses sempre o molt sovint en català. Però, en canvi, si preguntem si s'adreça a algun català i aquesta persona li respon en castellà, vostè generalment què fa? Doncs més del 75% diuen que continuen en castellà. Aquí hi ha la responsabilitat una mica dels parlants, que és el que ens faria falta, o la consciència de no haver de renunciar a la pròpia llengua, és el que ajudaria que en aquests sectors on es fa servir tampoc el català es parlés més. Bé, a partir d'aquestes necessitats, l'any 1997 es va fer la primera campanya sectorial. Les anteriors, com dèiem, havien sigut més d'àmbit general, adreçades a tota la població. A partir del 97 es detecta aquesta necessitat a partir de la primera enquesta de coneixements i usos i es programa una campanya sectorial en l'àmbit del comerç amb el lema el català, eina de treball. El 1998 es continua enfocant la inversió en campanyes en aquest àmbit i es programen accions com repartir sobres a les botigues de l'eix comercial amb el lema el català al comerç, que contenien uns adhesius amb la frase aquí us atenem en català i una carta del ministre. I hi va haver una segona etapa en què ja es van implicar les empreses, els grans magatzems, i s'hi van distribuir cartells, tanques i petit material, com xapes que podien portar els dependents. Hi van participar també associacions com l'Associació de Consumidors i Usuaris d'Andorra i el Centre de Cultura Catalana, i s'hi van implicar totes aquestes empreses, l'Escaler, Andorra 2000, Pirenés, el Monça, el Sant Eloi, Dicoansa, el Punt de Trobada, Mamut, el Jumbo i l'Hiper. Alguns d'aquests encara existeixen i d'altres ja no, han anat canviant de nom o d'amos. Paral·lelament vam editar el primer vocabulari bàsic dels grans magatzems i es van oferir també classes de català de nivell inicial que impartia l'àrea de formació d'adults del Ministeri d'Educació. I en la presentació d'aquest primer vocabulari, el ministre d'aquell moment, el senyor Pere Canturri Montanya, remarcava això, que el món del comerç és un dels àmbits que més caracteritzen l'Andorra dels nostres dies i els nostres establiments comercials han estat uns agents fonamentals de l'evolució i la modernització d'aquest món al nostre país. Deia, desitjo que el coneixement de moltes llengües ens permeti d'atendre més bé els clients provinents d'altres països que visiten Andorra i ens obri a la realitat enriquidora d'altres cultures. Però, sobretot, espero que la cultura i la personalitat andorrana, representades de manera important per la llengua catalana, sigui capaç d'identificar-nos com a societat, de facilitar la integració de tots aquells que escullen Andorra per viure i treballar i sigui, en definitiva, la nostra imatge davant dels visitants estrangers. Per tant, una mica dèiem, estem molt contents de tenir molt turisme, però no oblidem que la nostra identitat i la nostra carta de presentació davant també d'aquests turistes és la nostra llengua. El primer vocabulari tenia una imatge divertida, és aquest que tenim aquí, que el deixaré a l'SCATERM, i es tractava de difondre aquest vocabulari bàsic i també de tenir una eina per a aquesta formació que s'oferien les campanyes del català al comerç. Contenia aquesta primera edició 1.000 d'entrades amb les equivalències en castellà i francès i s'organitzen un primer apartat d'expressions útils per fer conversa, per mantenir conversa, i diverses seccions que seguien l'estructura de les seccions dels grans magatzems. A les pàgines finals hi ha els índexs català, castellà i francès per ordre alfabètic. Aquí teniu una imatge de la pàgina referent a les seccions amb les traduccions, aquestes llengües, el sumari i una pàgina de l'interior que tenia alguna il·lustració així molt esquemàtica. Bé, aquest primer vocabulari es va difondre mitjançant els cursets que s'organitzaven. Les primeres sessions, per exemple, es dedicaven a continguts molt bàsics. Ja diem que és una eina senzilla i per començar a ensenyar i aprendre el català. Un primer apartat, per exemple, les formacions per aprendre a dir la informació personal, a saludar, a identificar-se, a donar les gràcies, demanar disculpes, també demanar per la localització dels productes o dels articles, demanar i dir on són les seccions dels grans magatzems, identificar serveis de l'edifici, etcètera. També quina hora és, o sigui, aprendre a demanar i a dir l'hora i informar sobre l'horari de l'establiment, això també molt important. Com ho vol, doncs també demanar informació sobre els colors, els materials, les formes, el preu, etc. Bé, el 2011 el vocabulari es va actualitzar i es va reeditar. Es va fer aquest vocabulari bàsic dels grans magatzems. Va passar de tenir 1.008 entrades a 1.585, prop de 600 més, i s'hi van afegir els equivalents en portuguès, que era una llengua d'ús creixent a Andorra, i ho és, i l'anglès, que és llengua de comunicació internacional, i bé, com deia també la Immaculada, com més llengües millor, i en aquest cas vam decidir incloure-hi també aquestes altres. A la presentació també es destacava que s'hi dona entrada preferent a denominacions més pròpies d'Andorra respecte a les altres formes sinònimes de la resta del territori. Per exemple, carreroles és la forma primera respecte de cama-secs, que hi remet, o posella respecte de prestatge o lleixa, viandera és la forma preferent respecte de safata, que també hi és, però remet a viandera, o carrota respecte de pastanaga, per exemple, o trumfa respecte de patata, tipus timó, que es diu més a Andorra que farigola, o tabelles davant de mongetes tendres, llentilles respecte a llenties, o tomata respecte de tomàquet. No tenim la tomaca, que potser no es diu, però els que som més andorrans d'adopció, diguéssim, i que provenim de territoris de català central, encara potser conservem el tomàquet, però si no, la majoria diuen tomata, el català d'Andorra. I bé, i aquesta segona edició del vocabulari va ser revisada i actualitzada en conveni amb el TERMCAT. Cada any renovem el conveni amb el TERMCAT per editar i actualitzar eines terminològiques. Aquí teniu la imatge de la portada. En aquesta reedició els termes es va decidir que apareguessin segons l'ordre seqüencial, per exemple, esmalt d'ungles i no ungles esmalt de, gràcies. I dins de cada àmbit seguint una ordenació alfabètica discontínua per evitar interrupcions i en alguns casos més amb l'ordre lògic i no en l'alfabètic. Quan ens referim als nombres, als mesos, les estacions de l'any, els dies de la setmana, llavors és dilluns, dimarts, dimecres, dijous, etcètera. Bé, els noms dels productes tenen l'entrada en singular, excepte en els casos en què no és possible comprar-ne una sola unitat, i en els adjectius de doble gènere s'afegeix la terminació femenina. Les relacions de sinonímia estan recollides de la manera que us explicava, prioritzant la forma andorrana o del català nord-occidental que es parla a Andorra. Aquí teniu alguns exemples de l'interior. Veieu que les tabelles apareix com a primera forma i el sinònim complementari són les mongetes tendres, per exemple. O més avall, tomàquet remet a tomata i tomata té com a sinònim complementari tomàquet i les equivalències en les altres llengües. Bé, aquesta segona edició del vocabulari bàsic dels grans magatzems la podeu trobar en línia també a la nostra web, en aquest enllaç que teniu a sobre, i a la web del TERMCAT, a l'apartat de diccionaris en línia. Bé, aquest vocabulari es va fer servir en el marc d'uns plans lingüístics en què s'oferien mòduls gratuïts de català oral bàsic als comerços, a les grans superfícies, i una sèrie d'altres avantatges que teniu aquí especificats. No m'estenc gaire perquè em queda molt poc temps. Bé, també tenim un vocabulari de bars i restaurants que vam editar entremig d'aquestes dues eines, la primera edició i la segona, de vocabulari de grans magatzems. Vam editar un vocabulari de bars i restaurants, però aquest ja els hi deixo a les meves companyes que parlen més de restauració, i això són exemples d'aquests identificadors. Estic aprenent català, o podeu parlar-me en català, que podien portar els dependents i dependentes de les botigues. Bé, fins ara s'ha mantingut la continuïtat amb alguns d'aquests grans magatzems, com els grans magatzems Pirenés i el centre comercial andorrà, amb formacions de petit format. A vegades són cursos dels nivells oficials de català, però a vegades són mòduls més adaptats a les seves necessitats, amb grups de 10 o 15 alumnes. Aquests cursos ara els ofereix l'Àrea de Llengua Catalana del Departament de Política Lingüística, i molts d'aquests establiments també tenen uns serveis de màrqueting que són clients habituals nostres, que ens fan consultes per telèfon o per correu electrònic, però que també nosaltres fem una mica de pedagogia i els acostumem a fer servir eines com el SCATERM, com l'Optimot, etc. I primer ells són una mica autònoms i després, si no ho troben, ens truquen o ens ho demanen per correu electrònic. I bé, ja no m'estenc més. Si voleu més informació sobre l'activitat del Servei de Política Lingüística d'Andorra, ens podeu trobar a l'Instagram, al Facebook o també al YouTube, i la nostra web ens podeu trobar per aquestes dues referències, català.ad o cultura.ad/llengua. Gràcies per la vostra atenció i passo la paraula a l'Alexandra. Moltes gràcies. Us recordo una qüestió que no l'hem esmentat, i és que si algú vol fer algun tuit, tenim una etiqueta que és Coixinet, Jornades SCATERM 2022, i per tant, si la poseu serà més fàcil de fer-la córrer. Ara intervindrà l'Alexandra Sans, en tercer lloc. Us explico molt breument alguna cosa de la seva biografia. L'Alexandra és llicenciada i màster en Administració i Direcció d'Empreses i doctora en Belles Arts. És una persona polifacètica. Treballa al Consorci des del 2009. És dinamitzadora, ha estat dinamitzadora del programa del voluntariat per la llengua i actualment és la coordinadora de dinamització i assessorament del Centre de Normalització Lingüística de Santa Coloma de Gramenet. Ens ve a parlar sobre una experiència d'un treball terminològic i sobre tota l'explotació que se n'ha fet. Endavant. Se'm sent? Sí. Moltes gràcies, Teresa, i també a la Junta de l'SCATERM per haver-nos convidat al Consorci per a la Normalització Lingüística i per tota la feina d'organització, que està molt ben feta. Doncs, com deia la Teresa, avui us explicaré una experiència concreta de terminologia a peu de carrer i que hem fet al CNE a l'Eure de Santa Coloma, que ha resultat en el Glossari dels Sabors del Món, i com aquest glossari s'ha convertit en una eina de dinamització lingüística. Primer parlarem del glossari, us el presentaré, després de la mostra que el va originar, als sabors del món, de com s'ha donat continuïtat més enllà de la mostra, de quines accions de dinamització n'hem fet i les idees claus per acabar. Doncs el Glossari dels Sabors del Món és un diccionari en línia del TERMCAT que hem fet en col·laboració amb el CNE a l'Eure, que té més de 100 termes que contenen productes alimentaris i elaboracions gastronòmiques d'arreu del món. Va sorgir el 2012 arran de la mostra d'aliments al sabor del món i està viu fins a dia d'avui. La gran majoria dels termes que hi són recollits venen del barri del Fondo de Santa Coloma de Gramenet. Aquí us he posat dos exemples de dues fitxes, veieu sempre hi ha l'entrada, després la denominació en català, hi ha una gran part d'aquestes paraules que han passat pel Consell Supervisor del TERMCAT, que és l'organisme encarregat de la normalització de la terminologia catalana. Llavors hi ha el nom en diverses llengües, el nom científic quan és possible, la categoria, la definició. I en alguns casos també una imatge per poder identificar més fàcilment el producte. També us he fet un petit mapa perquè pugueu veure la gran riquesa de procedència geogràfica que té aquest glossari, que té termes de gairebé tots els continents. Per exemple, aquí tenim l'arròs xaufa del Perú, o la bastela, que és un pastís típic del Marroc, pedrés amb pebrot, que és un plat típic de Nigèria, el korobats, una broqueta de carn d'Armènia, el gulab jamun, un dolç de l'Índia, o el kimchi, que és un plat de verdures de Corea, i així fins a arribar als 106 termes, o 106 o 107. Com s'origina aquest glossari? Doncs, primer una mica de context per explicar Santa Coloma de Gramenet. Les dades que us presento són de l'anuari del 2020, de l'anuari estadístic. Doncs té una població de 120.000 persones, de les quals gairebé un 30% són nascudes a l'estranger. I com veieu, aproximadament la meitat de la població actual és nascuda fora del domini lingüístic de Catalunya. De les persones procedents d'origen estranger, tenim que un 40% venen de països asiàtics, un 30% aproximadament de països d'Amèrica, un 20% de països africans i un 10% de països europeus. Això fa que tenim una gran part de la població que tenen llengües inicials molt diferents a la nostra. Dels països, només per fer una mica de fotografia, els que predominen als països d'origen són el Marroc i la Xina, seguit de l'Equador, Pakistan, República Dominicana, Hondures, i així podríem continuar fins a més de 70 països que estan representats a Santa Coloma. I tot això que us explico encara és més exponencial en el barri del Fondo. És el més poblat de Santa Coloma de Gramenet i té una de les densitats més altes de la població. I aquí el 50% de la població gairebé és nascuda a l'estranger i destaca la població xinesa. És en aquest context que va néixer la mostra als sabors del món, que la va liderar l'Associació de Comerciants Fondo Comerç en col·laboració de l'Ajuntament de Santa Coloma i del Centre de Normalització Lingüística l'EURA i amb el suport, d'entre altres, del TERMCAT. Aquesta mostra perseguia tres objectius fonamentals, que era el de la cohesió social, el del foment del comerç local i el del català com a llengua comuna. Arran de tenir una població tan diversa, els nostres carrers estan plens de comerços i de restaurants on hi ha productes que la població té necessitat d'anomenar. I molta de la gent viu gràcies també a aquests comerços locals, que són el que permet donar feina i també esdevenen el lloc on la gent més es relaciona, fa coneixences i parla en català. I volíem que el català fos la llengua d'acollida de totes aquestes altres cultures i llengües que es troben en aquest barri. A la mostra dels sabors del món, perquè us feu una idea, la feina consistia sempre a través de l'Associació de Comerciants de Fondo Comerç, que ho va ser qui va liderar fins al 2017, després va passar a l'Associació de Comerciants del centre, però bé, es convidava a diferents comerços i restaurants a escollir productes locals o que els representessin i a fer-ne una elaboració gastronòmica de tal manera que les persones que assistien a la mostra poguessin tastar els productes que allà presentaven. Llavors hi havia tota una feina prèvia del CNL L'Eure de recollir les paraules i les elaboracions i que llavors es passaven al TERMCAT, que les supervisava i les anava incloent en el glossari dels sabors del món. La mostra es va fer des del 2012 fins al 2019. En algunes edicions de les mostres també vam poder fer diferents fitxes presentant els productes i les elaboracions gastronòmiques. Aquí tenim una mostra de l'ocra de la cuina indopakistanesa o el lavash d'Armènia o la castanya d'aigua xinesa. Doncs la mostra per diverses raons va concloure el 2019 i ha estat una gran voluntat de voler donar-li continuïtat. Llavors, això és un petit preàmbul. Aquí al CNL L'Eure tenim el Pla Yingxin, que l'anomenem, que és un pla d'acolliment, de dinamització lingüística de la població xinesa a Santa Coloma de Gramenet. Sabeu que al Consorci tenim les dues branques, que és la del foment del coneixement i també la del foment de l'ús del català, que una cosa va molt lligada i vinculada amb l'altra. Doncs ens trobàvem que els xinesos, la població xinesa, de vegades tenia dificultat d'accedir als cursos i de fer-se la llengua seva degut a aquesta gran distància que tenen a nivell lingüístic i cultural del català. Llavors, en aquest context va néixer aquí el Pla Yingxin. Tenim la gran sort de tenir una dinamitzadora que parla xinès i que podem acollir i adreçar-nos d'una manera molt més propera a aquesta població. Llavors, us explico això perquè això ens ha permès fer diverses activitats de les quals posteriorment s'ha nodrit també el glossari de sabors del món. Per exemple, hem pogut fer 4 edicions del taller de cuina a 4 mans en el qual s'agermana la cuina xinesa amb altres cuines. Ho hem fet amb la cuina catalana, cuina marroquina, cuina armènia i cuina pakistanesa. Llavors es demana o bé alumnes o altres usuaris del Centre de Normalització que presentin un plat i en facin la recepta i l'expliquin i la cuinin i la donin a tastar a la gent. I això també ens ha permès de trobar altres aliments o procediments que han anat a parar al glossari. O, per exemple, en els últims anys hem fet una quinzena de cartes que hem revisat i que hem, en alguns casos, traduït al català d'establiments de restauració de Santa Coloma de Gramenet. Llavors, la idea que us volia transmetre avui és que el glossari ens ha servit com la base per fer un treball de dinamització. El glossari és una eina d'assessorament lingüístic, aquesta és la idea més elemental, una eina de consulta que després, per exemple, ara sabeu que a tot el Consorci estem fent el treball dels plans OferCat, que és per fomentar l'ús del català al comerç local. Cada vegada que anem a trucar amb un establiment d'alimentació, de restauració, pot ser que ens trobem paraules que ja hem treballat anteriorment i que gràcies al glossari les podem traduir o adaptar. Aquí hi ha una petita... Les dades les tenim recollides des del 2015, en què es van fer 3.263 consultes. Al glossari, el 2021, se n'han fet 1.675. Volem dir que hi ha altres persones, a part de nosaltres, que el consulten. El glossari també ens ha servit, i els sabors del món, com a eina de comunicació i de projecció. Aquí vam fer un article que podeu veure a la revista, que n'he vist alguns exemplars a l'entrada, però també hem fet diverses rodes de premsa per explicar-lo i per comunicar-lo. Ens han convidat als matins de TV3, hem sortit a La Vanguardia, al Periódico, al Punt Avui i també a evidentment a locals, diaris i publicacions locals. També a partir del glossari hem pogut pensar i fer activitats de dinamització. Moltes vegades en els estants que fem, evidentment, a la mostra dels sabors del món, però en altres ocasions que tenim, doncs sempre intentem difondre la terminologia, el vocabulari, les estructures, i al glossari doncs n'hem fet diversos tipus de jocs d'associar paraules, o sigui, els termes amb la imatge que els correspon, de buscar els aliments a través dels sentits, del tacte, de l'olfacte, de situar els productes en el mapa, tota una sèrie d'activitats que hem anat fent a partir del glossari. I la quarta idea, que potser és la més important, és que aquest tipus de projecte ens permet treballar en xarxa. És una manera de relacionar-te amb els establiments, amb els comerços, amb els restaurants i també de treballar amb entitats, amb associacions, amb l'administració pública, d'estrènyer vincles a l'hora de treballar per un objectiu comú. Per exemple, arran també d'aquest glossari de l'experiència que vam agafar, doncs posteriorment, el 2019, vam fer un projecte una mica similar perquè també s'ha convertit en un diccionari en línia del TERMCAT, que és el vocabulari d'acollida per la interculturalitat, que l'hem fet amb el Servei de Convivència de l'Ajuntament de Santa Coloma, però d'aquí un altre dia ja el tractarem. O, per exemple, ens van convidar a aquest col·loqui de Les plantes ens connecten, que l'organitzava l'Observatori d'Alimentació del Campus Tor Ribera de la Universitat de Barcelona, en què també vam tenir l'oportunitat de presentar el glossari. I ja per acabar, doncs, una mica per mi les idees claus del glossari dels sabors del món com a eina de dinamització. Una és dir que un projecte d'aquest estil neix a partir d'una gran oportunitat que es dona en un moment determinat, en un lloc i en un moment determinat del temps, que fa que conflueixin, que hi hagi una convergència d'objectius de diferents ens, com en aquell cas era l'Ajuntament, l'Associació de Comerciants Fondo Comerç i l'Eure, que cadascú tenia un objectiu que estava completament relacionat amb el dels altres i que era indispensable que tots anéssim a la una. Perquè és una oportunitat, per exemple, ara Fondo Comerç malauradament ja no hi és. Hi ha l'Agrupació del Comerç i de la Indústria, que abans no em sortia el nom, però ja no hi és. O, per exemple, a Santa Coloma de Gramenet actualment, que potser veuen d'aquí també, però hi ha altre tipus de mostres gastronòmiques que no són ben bé iguals. Doncs, també dir que en aquells moments tenia molt de sentit fer aquest glossari per recollir tota aquesta feina que es feia de presentació d'aliments, de visibilització de les cultures i la diversitat i de posar-li sobretot un nom en català perquè tothom que hi viu ho pugui fer en aquesta llengua. La versatilitat, amb això que vull dir? Que el glossari, la terminologia en aquest cas, és una eina d'anada i de tornada. D'anada perquè anem als establiments, als comerços, a les parades i recollim aquestes paraules, aquests termes que s'hi troben i llavors mirem si ja tenen nom o si poden tenir un nom en català. I de tornada, perquè després tota aquesta terminologia es reverteix una altra vegada a la societat a través de les campanyes de comunicació, de les activitats que fem, de les publicacions, etc. Una mica de tot el que us he explicat. També és clau la continuïtat, perquè és allò que li dona profunditat, aquest abast, que no és un projecte d'un any i s'acaba aquí. Evidentment, ja heu vist, els primers anys era molt ric perquè recollia tota aquesta gran diversitat de la ciutat. Després, per temes de recursos, potser hi ha molta més presència de termes xinesos, però la nostra voluntat és que segueixi viu i que pugui continuar, perquè al final moltes de les accions que nosaltres fem al final queden recollides en notícies o passen a ser part del passat, però el glossari és allò que roman i que continua més enllà. I per últim, això, sempre concebre la terminologia, un glossari, un vocabulari, com una eina que pot donar pas a una gran varietat d'accions de retorn cap a la societat. I ja està, fins aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Alexandra. Seria el moment ara... Hi ha eco, veritat? Hola. Seria el moment ara, si hi ha alguna pregunta, algun comentari. Tinc a la vista el xat i hi ha una persona que ha fet un comentari, però si algú de la sala vol fer alguna intervenció, doncs tenim una estoneta ara per fer-ho. Us pregunto el que han dit al xat. Hi ha una persona, em sembla que és en relació a la presentació que has fet tu, Alexandra, que pregunta si els participants al taller eren més dones que homes. Les dones que homes... T'ho pregunten. Sí, efectivament, la gran majoria han estat dones cuineres. Hem tingut també 2 homes, per això un home xinès que va presentar un plat, ara no el recordo, i un home marroquí que va fer un tipus de cuscús, sí. És això, no? Suposo que es referien. Sí. No sé si ningú de la sala vol comentar. 3 preguntes. Ho fem per ordre? La Mercè? Ara et porten el micròfon. Gràcies. Jo volia... Bé, m'ha agradat molt les presentacions que heu fet. Esclar, el repte de treballar per al comerç i la proximitat m'ha fet pensar en el tipus de format, no? És a dir, que fins i tot fent coses molt visuals, al final et demanen el paper, et demanen les targetes o els cartells o coses d'aquestes, no? Coses o els jocs, és a dir, coses que puguin tocar. Us heu pensat sobre aquesta renovació de format, si en el vostre entorn és viable d'alguna manera fer alguna altra cosa que no sigui paper? Penso que elles ja ho fan. Nosaltres, la segona edició va ser el 2011, segurament si ara féssim una tercera potser hauríem de pensar en formats més audiovisuals i xarxes socials, etcètera. Fem servir també a vegades molt el Canva per fer publicacions a Instagram i així, i aquest vocabulari que a nosaltres ens interessa prioritzar o visibilitzar més propi d'Andorra i que a vegades algunes d'aquestes paraules s'estan perdent i d'altres es fan servir més, però ens agrada donar visibilitat a aquest vocabulari, doncs a vegades fem una publicació a Instagram i així llavors el disseny és molt important, evidentment, també, no? I segurament després a la tarda hi ha una reflexió a la taula rodona sobre aquesta manera, aquestes noves formes de difusió que han anat canviant, i en el context actual ens hem de renovar una mica per arribar. Però a vegades sí que és veritat que llavors l'eina en paper també és necessària. Amb la pandèmia nosaltres vam tenir diverses accions de dinamització que fem sempre, i concursos en col·laboració amb educació, que vam decidir no publicar fullets informatius. i en algun cas sí que va funcionar així, ho hem continuat igual, però en altres, per exemple, el voluntariat per la llengua. Nosaltres vam fer una petita campanya que ens renovem cada 2 anys i l'any passat, a final d'any, vam renovar la imatge una altra vegada i la primera idea no era fer fullets, però finalment l'altra àrea del nostre departament, l'àrea de llengua catalana, ens deia els nostres usuaris dels centres i així els va molt bé tenir el fullet i a nosaltres també poder-los donar i així ja tenen la informació. Doncs en vam imprimir uns quants, et vas adaptant una mica a les necessitats. Sí, un poc fem a mida. Nosaltres treballem en tots els formats, usem molt de format audiovisual, en xarxes, en vídeos, en un canal de YouTube. Busquem sempre altres modalitats, però ens trobem moltes vegades objectes pensats per a difusió en xarxa que la gent ens demana en paper. Mira, quan aprovarem la reducció dels accents diacrítics, quan l'Acadèmia els va aprovar 2 anys després, nosaltres crearem un cartell dels 15 accents diacrítics. I era un cartell amb els colors molt forts, pensats per a difondre's en xarxes socials. Doncs en portem 8.000 en paper, difosos per ahir, ja no compten les descàrregues. La gent... Jo aquest cartell l'he vist imprès, és un cartell groguet, l'haureu vist per ahir. Jo l'he vist imprès i penjat en papers de llocs inimaginables. I en principi era un objecte pensat per a difusió en línia. He dit, a vegades les coses... Molts dels cartells, per exemple, a la droga o seitó. Doncs això, després, aquesta imatge, nosaltres l'hem reconvertida en vinyet. En un vídeo de 20 segons en què es fan pregunta, un quest, no? I va la rondeta, toc, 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 del rellotge, i doncs les dues són bones, o coses així. Reconvertim els formats a mida també, la societat també canvia. Tenim nínxols diferents, hi ha una banda que estima una cosa, però després vol el paper on consultar, i hi ha directament nínxols que ho volen només en formats digitals i altres que ho volen només en format de paper. I doncs el que fem és això, ho fem tot, pel remat, de tot. Tenim un parell de preguntes més. Mercè, tens tu el micròfon? Ah, d'acord. Aquí hi ha un senyor... Sí, ara li portaran el micròfon. Gràcies. Soc Martí Teixidor, de Societat Catalana de Pedagogia. 3 exposicions molt clares, molt il·lustrades i molt il·lustradores, però no només per la llengua. Ja us dic que jo soc de pedagogia. Això que està pensat pel comerç, per al vocabulari dels grans magatzems o per aquests grups de cultures, de llengües d'altres cultures, ho necessitem a totes les escoles. Els mestres poden disposar d'aquests instruments, són tan didàctics, és a dir, s'han pensat per fora de l'escola, però són clarament didàctics i, per tant, disposar d'aquests cartells amb les fruites, amb els productes, etc. Aquest vocabulari amb 5 o 6 llengües, o sigui, a partir del català com a llengua comuna, com dèieu, de Santa Coloma, no? Aquesta és la idea clara. El català és la llengua comuna i a partir d'aquí oberts a conèixer al màxim les llengües. I aquestes llengües d'altres cultures, no m'agrada dir minoritàries, perquè totes som minoritàries, però bé, són llengües d'unes altres cultures. Si tenim nens a l'escola que són d'aquestes llengües, aquestes seves llengües s'han de sentir. No les aprendran tots els companys, però aquestes 10 expressions que posava, que són les més fàcils, qualsevols companys de la classe les poden aprendre i sortiran dient, perquè hi ha un nen xinès, diran, jo sé xinès, i dirà bon dia, gràcies, tot això. Per tant, és molt important aquesta visió des del català llengua comuna, però amb un diàleg amb totes les llengües, i us felicito, perquè tant pel comerç com pel vocabulari dels grans magatzems, com en aquest cas, repeteixo, tot això jo voldria que arribés a les escoles i als professors de secundària, perquè des de qualsevol àrea, fa ciències socials, fa química, fa el que sigui geografia, quan hi ha una cosa que té una paraula molt diferent, val la pena que aquest professor amb una cultura plurilingüe digui això, es diu canota, o es diu trumfa, o tal, és a dir, aportar aquest coneixement i presentar-se ell mateix com a persona, amb llengua catalana, perquè estem a Catalunya, però persona oberta a aquesta cultura plurilingüe. Moltes gràcies. A vostè. Sí. tot està en obert, crec que totes les eines que hem presentat estaven en obert, disponibles per a descàrrega gratuïta i en les plataformes més conegudes de YouTube, de Facebook, de xarxes socials i en les nostres webs. Moltes gràcies. Tenim una última paraula demanada. Sí, al final. Hola, soc Àngels Egea, dels Serveis Lingüístics de la Universitat de Barcelona. Us volia preguntar si teniu alguna dada o alguna constatació de canvi d'actitud en el món del comerç arran d'aquestes actuacions o d'aquests materials i molt concretament a la Marta Pujol sobre aquells materials que anaven més destinats a la gent que estan en el comerç, de parlem en català o estic aprenent català, si el rebien, s'ho posaven i si notaven algun canvi amb la gent que aquí atenien. Bona en aquella campanya. Ara ens queda una mica enrere, perquè he fet una mica de balanç, una mica anava les jornades enfocades cap aquí, aquests 40 anys d'eines, de normalització, d'actuacions, de dinamització, etc. I segurament en molts casos hi havia més voluntat que resultat immediat, perquè tampoc és tan ràpid com dir llences una campanya a l'octubre i al novembre ja tothom et pot atendre en català. La realitat no era aquesta i a vegades també ens deien és que porten aquest distintiu i després no són tan competents per parlar en català, només la primera frase i després ja no. Bé, hem de deixar temps una mica a l'adaptació, hi ha molta mobilitat també en el comerç a Andorra i també en el sector de l'hoteleria i la restauració. Per això també tenim eines semblants a les que han exposat sobretot la Immaculada, que aquests cartells de fruites, de verdures, tot això, a Andorra també en tenim uns molt similars que segurament devien fer en el mateix moment aproximadament. I bé, amb les enquestes periòdiques que fem, les que fem cada 4 anys, que aquest any el treball de camp començarà, penso que comença entre aquesta setmana i la que ve, i podrem actualitzar les últimes dades que tenim del 2018, disposarem de noves dades aviat del 2022 i podrem veure una mica quina és l'evolució. En els grans magatzems no ha sortit de moment d'un nivell d'ús molt baix el català. En canvi, en el petit comerç ha anat fluctuant. Per exemple, el 2014 va pujar molt i hi havia molt bones dades d'ús del català. Els encarregats al Centre de Recerca i Estudis Sociològics, que són els que s'encarreguen del treball de camp, ens van explicar que probablement hi havia hagut un canvi demogràfic amb la crisi d'aquell moment, que va fer que molta població del sector de serveis hagués de marxar del país i, en canvi, la immigració que va arribar en aquells anys eren professionals més especialitzats o de professions i oficis que requerien més formació i molts catalanoparlants, en aquell cas. Llavors es va notar aquesta millora de l'ús del català una mica en tots els àmbits. El 2028 va tornar a baixar, tot i que els indicadors d'ús es mantenien per sobre del castellà, tenint en compte que la majoria de la població és de llengua inicial castellana, però en canvi la majoria de la gent s'identifica més amb el català com a llengua pròpia. I bé, en cada àmbit això té una repercussió diferent. En l'àmbit de les grans superfícies és on ens falta més arribar a remuntar la situació, intentar que es faci servir més. Penso que moltes vegades és responsabilitat nostra dels catalanoparlants, potser alguns sí que tenim més consciència de dir em mantinc parlant en català perquè ja m'està entenent l'altra persona, però la majoria, aquest 75% que quan li contesten en castellà o li contesten en català que encara no el dominen, doncs ja automàticament canvien el castellà sense pensar-hi, doncs és el problema una mica que tenim, que pensem que si no fos així, segurament potser podria pujar una mica aquestes dades d'ús del català en sectors com els grans magatzems i els bars, també el transport públic, hi ha nivells d'ús molt baix, però bé, fem el que podem. Molt bé. Tenim una resposta potser per a l'altra pregunta? Bé, per aquesta pregunta et volia dir que realment la feina d'adquisició, de canvi de comportament dels comerços, almenys a Santa Coloma, i crec que en molts llocs és una feina molt laboriosa, d'abocar-hi moltes hores, de trepitjar molt de carrer i de molt difícil de canviar, evidentment, molt difícil, sobretot si la clientela no l'utilitza. Però només comentar, per exemple, d'experiències que tenim, que jo crec que són molt bones al Consorci, doncs tenim, a través del voluntariat per la llengua, tenim una xarxa d'establiments col·laboradors que llavors des de fa uns anys enviem els nostres alumnes a que hi facin pràctiques lingüístiques. I això és molt beneficiós per tothom, perquè els alumnes poden practicar el català en un entorn que saben que encara que no s'expressin amb facilitat, el botiguer tindrà la paciència de mantenir-los. Els botiguers també els fa molt més sensibles i els fa molt més conscients que hi ha moltes persones que voldrien parlar-lo i que no poden perquè ells no se'ls hi adrecen, i també els hi envia gent, els hi donen notorietat en aquests establiments. Ho dic per pensar també activitats, o ara, per exemple, estem fent un projecte que és molt engrescador i molt bonic, que són el dels comerços aprenents, que anem els tècnics a visitar amb aquests comerços que els regenten persones que tenen dificultats per parlar. I llavors, per practicar en viu les frases que més poden utilitzar, les salutacions, sobretot molt basat en aquell vocabulari, en aquelles expressions del dia a dia, del seu entorn, si és una cafeteria, els cafès, si és una merceria, els fils, m'enteneu? Llavors és un vocabulari i una mena d'aprendre el català oral, molt enfocat a que després tinguin unes mínimes eines per poder respondre en català, o encara menys, només que la persona que hi ha darrere el taulell no necessiti que el seu interlocutor canviï de llengua. M'enteneu? Encara que la persona que entra parli en català i ell no li pugui respondre en català, però si més no que l'entengui. I amb això ja és molt, en entorns tan complexes com els que tenim a moltes poblacions de Catalunya actualment. L'Àngels Egea, repesco una de les preguntes que ha fet, deia que si teníem alguna dada sobre el canvi d'actituds del sector del comerç, no sé si voleu comentar alguna qüestió sobre això, és difícil de mesurar. Sí, de fet, és una mica també el tema de conversa de la tarda, veure com podem mesurar l'impacte. No sé si pot ser alguna qüestió relacionada amb valoracions més qualitatives, quan s'implementen les accions i quan es fa la difusió dels materials sí que podem tenir un feedback a través de les oficines. Les recepcions són sempre molt bones, molt generoses. La gent agraeix molt els materials que li arriben i també són materials que nosaltres pensem, igual que com ha comentat Alexandra o Marta, que ells el perceben com un avantatge per al seu establiment. Òbviament, nosaltres lliguem llengua de proximitat a comerç de proximitat. Certament, en el nostre cas, el de la Diputació, no tenim... Això per vosaltres sou un consorci i podeu estar atenent a aquest servei, però nosaltres, les grans superfícies, se'ns queden fora del nostre àmbit de promoció. L'administració local no entraria ahí. Això hauria de ser una tasca de la Generalitat, les grans superfícies. I jo crec que hi ha una tasca a fer, però nosaltres fem on podem. On podem entrar, entrem. I on entrem sempre amb amabilitat, sempre oferint un servei, una cosa que ells veuen com a positiva. I lligant-la, és a dir, lligant que el seu establiment amb l'ús del valencià guanya. I aquestes percepcions sí que són directes, no cal enquestar-les perquè aquestes són directes. Ara, el grau de satisfacció i el canvi i tal, això ja costa una mica més de mesurar. Molt bé, com que no ho deixarem aquí, que a la tarda reprendrem algunes de les idees, doncs ara donaríem pas a l'Ester Bonet i a la Laia Vidal, que ens parlaran sobre el premi que ha rebut la Laia, de part de l'SCATERM. Moltes gràcies i fins d'aquí una estoneta. Gràcies. A partir d'aquesta jornada, cedir sempre un espai a les obres guardonades del premi l'SCATERM. És una manera de donar-los visibilitat, perquè si no passen a ser publicades i poca cosa més. Aleshores, comencem precisament parlant d'aquesta obra guardonada per unanimitat, que és la tesi doctoral de la Laia Vidal-Sabanès, que tenim aquí a la taula, que du per títol La terminologia en els textos mèdics per a pacients, el cas d'una comunitat virtual de dones amb càncer de mama. El jurat del premi va valorar molt positivament aquest treball, especialment per dos motius. D'una banda, la temàtica tractada, els textos mèdics per a pacients, en especial en una comunitat de pacients dones afectades de càncer de mama. De l'altra, el punt de vista innovador i original. Aquests dos motius, combinats, fan un treball de gran interès i profunditat. Així mateix, cal destacar el tractament que s'hi fa des de les infografies, la qual cosa és una aportació clara a l'àmbit de la terminologia i que té una aplicació i un impacte socials més clars més enllà del món acadèmic, perquè realment duen la terminologia a la societat i permeten que l'usuari, en aquest cas les pacients, se les faci seves. Finalment, cal destacar el rigor metodològic i la qualitat expositiva de l'obra, que també ajuden a fer que aquesta transferència de coneixement sigui reeixida. Podrem gaudir d'aquesta obra ben aviat quan n'aparegui la publicació electrònica dins de la col·lecció que aglutina les obres mereixedores del Premi de l'SCATERM. Per tant, felicitats, Laia, per aquest premi i et cedeixo la paraula. Gràcies, moltes gràcies. En primer lloc, volia agrair a la Societat Catalana de Terminologia que m'hagi concedit aquest premi de la Societat Catalana de Terminologia de l'any 2022 de l'IEC i també per haver-me convidat avui a presentar breument la tesi doctoral que, com ha dit l'Ester, es titula La terminologia en els textos mèdics per a pacients, el cas d'una comunitat virtual de dones amb càncer de mama i que ha estat dirigida per la doctora Rosa Estopà i també pel doctor Cristian Ochoa. Bé, intentaré ser breu perquè costa explicar una tesi en 10 minuts. Bé, nosaltres la motivació d'aquest treball crec que va molt lligada amb el tema de la jornada d'avui, la terminologia a peu de carrer, i és que tots ens hem trobat en el punt d'haver d'afrontar un tema mèdic i no acabar d'entendre ben bé el que ens deien els professionals de la salut. En aquest sentit, cada vegada hi ha més gent que vol prendre partit del procés terapèutic i que per fer-ho necessita entendre la malaltia, necessita entendre els tractaments i justament la terminologia que vehicula el coneixement especialitzat es percep com el major escull de comunicació a l'hora d'entendre el missatge mèdic. Així, tenint en compte aquest punt de partida, nosaltres ens vam plantejar el repte següent. Volíem que la terminologia, que fins ara es percebia com un obstacle de comprensió, passés a ser un pont per accedir al coneixement especialitzat. L'objectiu principal era, doncs, proposar un recurs terminològic per introduir i representar la terminologia en textos sanitaris destinats a pacients i concretament a pacients de càncer de mama que pertanyien a una comunitat virtual de pacients de l'Institut Català d'Oncologia. La primera comunitat amb aquestes característiques moderada per professionals a l'estat espanyol. Bé, Us comentaré ara molt breument els objectius específics que relacionaré amb les diferents fases del treball. En primer lloc, volíem dur a terme un diagnòstic i una detecció de les necessitats informatives d'aquestes pacients, d'aquesta comunitat. En segon lloc, volíem seleccionar una proposta, un recurs per introduir aquesta terminologia als textos destinats a pacients i crear-ne un prototip i, finalment, avaluar-lo. Com ho vam fer? Doncs per dur a terme el primer objectiu, i aquesta és la primera fase del treball, vam dur a terme dos estudis. Un estudi lingüístic dels missatges de xat de la comunitat virtual de pacients de l'ICO i també entrevistes en profunditat a pacients de càncer de mama, tant de l'ICO com de l'Hospital Italiano de Buenos Aires, aprofitant l'estada de la tesi doctoral. D'aquests estudis se'n van desprendre diverses conclusions, però destaco que vam confirmar que la terminologia també era un obstacle per a aquest tipus d'usuaris i també, i això ho relaciono amb la fase 2, que un dels temes que més interessaven i dels quals hi havia més poca informació eren els tractaments del càncer de mama. Aquests estudis ens van permetre passar a la fase 2, en la qual vam valorar diversos recursos per introduir aquesta terminologia en els seus textos i nosaltres vam pensar que un bon recurs era la infografia. La infografia s'està consolidant cada vegada més com un gènere textual que ajuda a entendre textos complexos, que inclou indivisiblement text i imatge i que en si mateix constitueix un relat. I això per nosaltres era molt important perquè ens ajuda a seguir el fil de tot el text. D'ara endavant, en aquesta infografia, en aquesta proposta, l'anomenarem infografia terminològica perquè fusiona els passos d'elaboració d'infografies i també les fases del treball terminològic proposades per Cabré en el marc de la teoria comunicativa de la terminologia. Aquesta infografia, ara us l'ensenyaré breument, inclou 108 termes, la majoria dels quals es troben dins d'un diccionari integrat. Ara us ho ensenyaré. A més, és una infografia interactiva que permet la interacció de l'usuari i multicapa per dos motius. En primer lloc, perquè permet accedir al coneixement a través de diversos nivells, ja sigui a través de les il·lustracions, a través de les definicions, dels diferents contextos, etc. I també perquè és com una xarxa d'infografies, conté una infografia principal de la qual se'n desprenen diverses infografies secundàries. Finalment, vam avaluar aquest prototip, perquè nosaltres no vam elaborar la infografia completa, ara us ho comentaré, només un dels tractaments, i el vam avaluar. El vam avaluar a través d'enquestes a pacients de càncer de mama de l'ICO i també a través de l'avaluació de la guia PEMAT, que és una guia que avalua materials de salut, tant pel que fa a la comprensió com a l'accessibilitat. Els resultats en els dos estudis van ser molt positius, tant pel que fa a la comprensió com pel que fa a la utilitat. Destaco sobretot els resultats de les enquestes a pacients. Dins d'aquestes enquestes vam dur a terme un test de comprensió i la mitjana va ser de 18,20 punts sobre 20, la qual cosa ens fa notar que gràcies a la infografia les pacients podien entendre molt millor la terminologia dels tractaments de càncer de mama i també pel que fa a la utilitat, un 100% de les pacients va afirmar que era útil i va afirmar també que la recomanaria a altres pacients de càncer de mama, familiars o amics. Bé, ara, si us sembla, entro molt ràpidament a la infografia. Espereu que no funcioni el ratolí. Ara. Sí, aquí tenim la infografia, aquí s'expliquen una mica les característiques principals i, com us deia, trobem una infografia principal on trobem els 6 tractaments més utilitzats en càncer de mama i també en aquesta infografia principal trobem els diferents factors que determinen aquest tractament. Veiem que aquí apareix un llibre, un diccionari que anomenem diccionari de color verd, que si el cliquem ens apareix el terme amb les diferents remissions, també les sigles, perquè moltes vegades o gairebé sempre se les troben les pacients en els informes mèdics i no les poden reconèixer, i també la definició del terme. Les remissions han estat ordenades a criteri de l'especialista de més utilitzada a menys. Per exemple, si entrem aquí a receptors d'ardós, també veiem el terme, les diferents remissions del terme i una definició. Si ens hi fixem, simplement ho comento, en aquesta definició veieu que no seguim estrictament el patró de definició terminològica, inclou punts, però nosaltres, tenint en compte els destinataris d'aquesta aplicació, creiem que era més important incorporar informació enciclopèdica a les definicions i atendre'ns als principis de llenguatge planer que no pas seguir estrictament el patró de definició terminològica. I ara, com us deia, no hem completat tots els tractaments, només... Perdoneu perquè el ratolí. Gràcies. Només la quimioteràpia. I aquí també podem veure el que us comentava de què constitueix un relat. Trobem el terme, els sinònims, la definició i els següents apartats. Què és, com s'administra, per què i quan s'administra, quins fàrmacs s'administren, quins efectes secundaris té i quina resposta té el tractament. S'administra per via oral i per via intravenosa. Aquí veieu que anem trobant aquest diccionari, que si el cliquem ens tornen a aparèixer les remissions i les definicions. Per què i quan s'administra, quins fàrmacs s'administren, i aquí, a banda d'un sol fàrmac i una combinació, també hem inclòs el tema dels assajos clínics, que és molt usual en aquests tipus de malalties. Els efectes secundaris que té la quimioteràpia, potser no s'aprecia bé en pantalla, tampoc volíem ser molt exclamatius en aquest tema, però s'ordenen de més a menys freqüents. I aquí sí que veiem, bé, al llarg de tota la infografia, però aquí més, les diferents il·lustracions que acompanyen els termes, algunes més metafòriques, d'altres més metonímiques. I finalment, quina resposta té el tractament. Bé, hem fet una passada molt ràpida, però crec que us podeu fer una idea una mica de la proposta de recurs que vam elaborar. Ja com a aportacions principals del treball, destaco aquest nou concepte d'infografia, una infografia inclusiva que integra tant la infografia clàssica com el treball terminològic. També hem fet una aportació pel que fa a la teoria comunicativa. Amb aquesta tesi hem pogut veure que és una, i en concret el principi d'adequació, que és una teoria versàtil i que està preparada per incloure noves aplicacions, i finalment fem una aportació aplicada amb una orientació social molt clara, que és aquesta infografia terminològica que està dirigida a pacients, que ara només per a la tesi només vam elaborar-ne el prototip, però actualment, i gràcies a un ajut de la Fundació Catalana de Recerca i Innovació, podem completar en tots els tractaments amb un projecte que es titula Tractaments del càncer de mama, infografia terminològica per a pacients. I ens agradaria, òbviament, també poder extrapolar aquest nou gènere textual, o potser he sigut una mica atrevida a dir això, a diferents altres camps del saber, perquè es pot extrapolar perfectament. I acabo amb una cita que m'agrada molt perquè crec que resumeix molt bé l'essència de la tesi i també una mica relacionada amb la jornada d'avui, que és de Marie Curie i diu que res a la vida ha de ser temut, només comprès, i que ara és el moment de comprendre més per poder temer menys. Moltes gràcies.